Una vintena de professionals de petites i mitjanes empreses han participat al taller de networking que ha organitzat PIMEC al Vapor Universitari. La patronal organitza periòdicament aquest tipus de trobades i convida empreses agrupades segons el seu sector i els seus interessos. L'objectiu últim és el tracte comercial, trobar clients, proveïdors i col·laboradors, però també serveixen per compartir experiències professionals i engreixar l'agenda de contactes. Fer-ho cara a cara, a més, és cada cop més complicat. Estem molt cansats de comercials, estem molt cansats de que la gent vingui a vendre'ns alguna cosa que no ens interessa i que ens prenguin el nostre temps. Llavors, trobades així en què ens podem parlar sense pressió de que tu vens a vendre'm o que jo vinc a vendre de tu, sinó simplement parlem i si sorgeix alguna cosa perfecta i si no, no, doncs permet fer un vincle molt més natural. El LinkedIn está haciendo mucho daño, las redes sociales, y al final lo que se necesitan jornadas de estas en las cuales pues puedas conocer a esa persona, puedas interactuar de una manera no tan lineal, ¿no? Mucho más trabajar más la empatía y todo esto. Yo per mi personalment i per la meva empresa ens agrada venir per això, perquè coneixem a la gent i bueno, millor que no anar per mail o per LinkedIn, preferim venir aquí i conèixer pues, altres sectors i altres empreses. Abans de la trobada, en format one-to-one, hi ha hagut una xerrada formativa. La formació és un dels reclams de PIMEC en el sector empresarial. Jo crec que un dels punts fluixos que en aquest moment tenim és el tema de la formació, no? Incorporar gent preparada perquè les nostres empreses pues, puguin anar millorant. Si millorem en les nostres empreses en el personal adequat, estem millorant el teixit industrial i estem millorant l'economia del país. I l'altra, que evidentment hi hagi una estabilitat política i es puguin aprovar pressupostos per noves inversions. PIMEC organitza tallers formatius als quatre centres que té el Vallès Occidental, a Terrassa, Sabadell, Polinyà i Sant Cugat.